el que deia la Xixi, una autoescola. No calia que li diguessis que jo tampoc tinc el carnet. Ho sento, noi, se'n va escapar. Però ara que hi som, més val que provem ben de pressa. Si no, no ens podrem tornar a entrenar. Sí, potser tens raó. Aquest terrestre és fora de sèrie. Ningú no havia tractat l'home més fort de l'univers d'aquesta manera. Qui de vosaltres dos és en Son Goku? Soc jo, i vostè qui és? Doncs, sóc el teu professor de conducció, noi. Suposo que ens ho passarem força bé junts. Que potser es troba malament, professor. No pateixis, noia, em trobo bé. Ja hi estic acostumat. Així tu deus ser el meu alumne en cor petit, oi? Primer t'ensenyaré què vol dir conduir. Et convertiré en un dels millors conductors. Només t'hi has de fixar bé. Tu observa, entesos? Parla com un caramel enganxós. No em puc creure que sigui la professora. Posa't el cinturó de seguretat. Vaja. Ai! Què? Ja! Som-hi! Tingues els ulls ben oberts i observa! Ai! No pot ser, no m'ho puc creure. Ostres, noi, quina velocitat. Molt bé, noi, ja podem començar. Perdona, noi, em podries donar un cop de mà? No puc obrir la porta. Però...